Què tal? Bona tarda. Obrim els radiofònics d'avui amb una d'aquelles històries que ens remeten als herois inesperats. Són aquelles persones que surten de l'anonimat, sí, a vegades per desgràcies que han viscut o provocat, però també perquè a vegades, amb les seves accions, han canviat la vida d'algú o hi han contribuït. Avui comencem el programa apropant-vos la història d'una protagonista inesperada. És una història que ha rescatat l'Eloi Balletbó. Protagonistes inesperats, amb Eloi Balletbó Guixes. El passat mes de març, uns veïns del poble de Fígols, a l'Alt Urgell, van trobar un parell d'exemplars de la revista Nariada dins una maleta. Les revistes van fer-les els nens i nenes de l'escola de Fígols durant el curs escolar 1935-36. Aquells alumnes van ser educats amb un sistema innovador, basat en el mètode Freinet. Una de les seves característiques era l'ús de la impremta a l'escola com a eina d'aprenentatge de la llengua i l'escriptura. Avui m'he traslladat a Oliana per parlar d'aquella experiència educativa amb una protagonista inesperada, la Rosita Balletbó Boix, l'única alumna viva d'aquell grup de nens i nenes. Bon dia, Rosita. Bon dia. Quan i on vas néixer, tu, Rosita? Jo vaig néixer a Cal Rogat de Canelles, el dia 4 de juliol, del 21. Del 1928. Sí. Per tant, calculo que amb l'inici de la Segona República més o menys hauria de coincidir amb la teva escolarització, però abans en estudi, com que tu ets la filla més gran, Sí. t'havien ensenyat ja alguna cosa a casa? La meva mare, al veure que vint trimestre, allò, preocupar d'ensenyar, posar el nom i comptar fins a 100. I quan vaig anar al col·legi, això ja ho sabia fer. I mira, sempre vaig anar una miqueta més davant de tots, perquè llavors érem tots alfabetes. Llavors vam anar, un dia ens van portar a Fígols i a mi em van deixar escriure a màquina, posant-me els dits en s'hi havia de posar perquè jo no sabia pas. I si no hagués fos això, de tot això no em recordaré res. Ja anaves a l'escola, a l'estudi de Canelles? Sí, anava a l'escola de Canelles, sí. I això no sé quan va ser, però jo ja anava a escola. Bueno, anàvem tots perquè es va obrir l'escola llavors, a Canelles. Es va obrir que l'escola era feta per la gent de Canelles, la van fer ells. Tots els que hi havia fills van col·laborar a fer l'escola de Canelles. És a dir, abans no hi havia escola. No hi havia escola, no. La van fer i van pujar tota l'arena de baix del riu i l'aigua i tot amb la gent del poble. Es va fer l'escola i una vegada va haver algú a l'escola, que no recordo jo quan era, llavors ja va vindre mestre i va dir ja va poder anar al col·legi. Va ser feta tota per les famílies del poble. Totes, hi van col·laborar totes. Una portar l'arena, l'altra portar l'aigua, l'altra anar a buscar el ciment, tot, ho van fer la gent del poble. Sí, una bona obra que van fer. Sí, que van fer una bona obra, sí. I llavors, mira, va vindre la guerra i vam tindre la primera mestra que va haver era d'aquí baix del Tarròs. I després de les altres ja només en recordo. I va ser molt temps, va venir la guerra, i fins que d'això hi va haver mestre. I quan hi va haver la desmandada, que ja es va acabar la guerra, llavors vam estar una temporada sense mestre. Sí. Això sí. Sí, que ja sabem que amb la guerra tot se'n va anar en l'aire. Sí, tot se'n va anar en l'aire, tot se'n va anar a pique. També que semblava que començava amb la República, que semblava l'educació i tot, que podia anar... Sí, però llavors es va girar la catedral, bueno, es va girar tot. Sí. Al començaments del 36, des de l'escola de Fígols, que estaven fent la revista Nariada, es va demanar a l'escola de Canelles de col·laborar, i ara ens explicaves que et van fer escriure a màquina, i el dia aquell, és a dir, van vindre des de Fígols a Canelles a buscar-vos, vau anar vosaltres cap a Fígols? No, vam anar caminant. I vam anar caminant i ens vam tornar caminant tots, amb la mestra. No sé si el matí o a la tarda, però vam tornar tots a casa el mateix dia. I aleshores també veiem a la revista
que de la col·laboració dels alumnes de Canelles només hi apareixeu dues noies escrivint en el teu cas i després la Júlia fent el dibuix. Com és que us van escollir a tu i a la No Júlia? ho sé. Me recordo que els 15 anàvem junts, es van enfadar molt, que a mi em fessin escriure i amb ells no. Suposo va ser perquè tu al ser la més petita, ells al ser més grans els hi devia fer més... És que tots eren més grans. Més grans, però potser no estaven tan alfabetitzats com tu, que ens has dit que a casa ja t'havien ensenyat. No, que no sabien llegir ni escriure. No. I jo perquè m'ho havia ensenyat la meva mare. Si no hagués estat perquè et van fer escriure la història aquesta amb la màquina d'escriure, si hagués sigut una visita normal segurament no te'n recordaries, perquè No me'n recordaria, no. Perquè llavors allò a mi em va fer molta gràcia. No havia vist mai cap ni res. Van fer servir els meus fills, però ho van fer ells, perquè jo no, que m'expliquen. No sé el que va escriure, però... En fi, doncs moltes gràcies, Rosita, per haver compartit aquest tresor en el que tu vas ser la protagonista i... Gràcies de no res. I per acabar, la Rosita ens ha fet un regal. Ha llegit per primera vegada i en exclusiva per a nosaltres aquell text que vam fer-li picar amb màquina d'escriure i del qual no en sabia el contingut. Gaudiu-ne. Una ruca. Jo tenia una ruca que la feien anar a pasturar al bosc i menjava molt. Després l'acompanyava a veure el riu i la feia tornar cap a casa, molt de pressa. Un dia va passar pel corral i va atrapar un conill i va matar-lo. A donar menjar als conills vaig trobar-lo mort. I pobre conill. Rosita Balletbó, 7 anys. Quin salt en el temps, eh? La Rosita Balletbó, que ha estat la protagonista d'avui a l'antena de Radiofònics, ho ha estat per bé.